Construït el 1982, el pas del temps ha deteriorat el dipòsit de Pujol, situat en una zona boscosa pròxima a la Marítima Nord i que subministra el 75% de l'aigua de Torredembarra. El 2017, part de la coberta va cedir provocant un clot tapat provisionalment amb xapa metàl·lica. No existeix perill imminent de fallida del servei, però l'obra és urgent, segons l'actual equip de govern, per evitar problemes a mitjà termini. De fet, la proposta sorgeix durant l'anterior mandat. Així es preveu l'aixecament al costat d'un segon dipòsit de menors dimensions i que connectarà amb el principal. Serà el pas previ al rentat de cara del dipòsit de Pujol. El pressupost de l'obra ronda el 1 milió d'euros. L'Ajuntament hi posa una part molt important i també doncs, rebem subvencions de l'ACA i del Pla d'Obres de la Generalitat de Catalunya. Tot i aquest estat d'alarma, hem aixecat tots els terminis de suspensió que havia decretat l'Estat, doncs per això, perquè és un servei bàsic que hem de donar. I bé, doncs millor fer-ho aviat que no esperar massa en el temps. L'antic dipòsit té un diàmetre de 32 metres i 10 metres d'altura amb capacitat d'aigua per 8.000 metres cúbics. Es demolirà la coberta afectada, es construirà una de nova i es rehabilitarà el bas. El segon dipòsit, per la seva banda, tindrà capacitat per 2.500 metres cúbics, molt més petit. Per això cal dur a terme el primer tram de l'obra en temporada baixa i quan la demanda d'aigua no assumeix els màxims anuals. Si tot va bé, els treballs començaran al juliol. Si els tràmits de contractació s'endarrereixen, caldrà esperar fins l'any vinent amb la intenció de no posar en risc en cap moment el subministrament torrent.